L'entorn de la Universitat Manresana va ser l'escenari de la cursa adaptada de Manresa, una cursa no competitiva pensada per a que nens i nenes amb discapacitats puguin gaudir de la cursa respectant els seus ritmes i amb les adaptacions que siguin necessàries per poder participar-hi. Aquesta cursa serveix com a punt de trobada, com a espai de molta motivació i de molta emoció. Doncs el grupet de fisioterapeutes que estem a l'escola doncs ens hem unificat totes una miqueta per organitzar també juntament amb totes les altres entitats doncs, aquesta cursa. I una miqueta la idea més important d'aquí és donar visibilitat a aquestes famílies i aquests nens que molts cops no poden participar en moltes de les curses que es fan. I va començar a sortir aquest moviment de la cursa adaptada i bueno, vam dir nosaltres aquí també n'hem de fer alguna. No? La cursa va ser organitzada per Empans i l'Ajuntament de Manresa, a més de la col·laboració d'alumnes de màrqueting i publicitat de l'Escola Montserrat. Han promogut el lema d'enguany, actitud sense límits, diversió sense fi. La valoració de la participació a la cursa va ser més que positiva. Estic super, super contenta. Super contenta de com està anant, de la participació i bueno, només de veure els nens bé que s'ho estan passant i les famílies, estem super contents. La cursa adaptada va comptar amb trucs de màgia del Mag Pol i va tenir com a ambaixadors el monologuista Marc Buixaderas i l'esportista Adnan Almousa.